Joanot és força, és ràbia, però també és humor i és amor. En aquest sentit, tenia la necessitat de crear una obra que recuperara el personatge històric concret, Joanot Martorell, autor del Tirant lo Blanc, però també necessitava captar l'home, necessitava captar aquesta persona i traslladar-ho al teatre. Per això vaig escriure Joanot, per a poder fer una obra biogràfica que estiguera impregnada d'emoció i que poguera traslladar-la al públic. I veu aparèixer un jove que s'ha dormit damunt del cavall. El cavall tira a veure de la font de l'ermita i el jove cau de l'animal ja es desperta. A hores d'ara portem quasi un centenar de representacions fetes en llocs molt grans, com per exemple el Gran Teatre de Xàtiva, o fetes en pobles molt xicotets com Alcalalí. Què s'obri ara? Doncs l'oportunitat de dur una obra que ja ha corregut moltíssim, dur-la a espais històrics, que en tenim moltíssims en el territori valencià, que el que busca és la reivindicació que ja fem del personatge de Joanot Martorell i de la seva obra, en aquest sentit és patrimoni literari o cultural valencià, i diguem que el posem en consonància, el combinem amb la reivindicació dels espais històrics. Aleshores, aprofitem això. Posem en valor la literatura i el nostre patrimoni dins d'espais històrics concrets. A Xaló, per exemple, es va fer a Ca Senyoret. És una casa que era de la família del marquès de Dosaigües i que en l'època de Joanot Martorell va ser de la família que va acabar llevant-li absolutament tot el que tenia la família Martorell. Aleshores et trobes una casa senyorial del segle XV però decorada a la manera moderna. Per tant, fem també una feina d'escenografia perquè el públic poguera tenir una experiència artística concreta en un espai que s'aproxima tant com puga ser als espais que tenia Joanot Martorell en el segle XV. Llocs on les crea l'oportunitat de gaudir d'un teatre de proximitat, on el públic gaudix de l'experiència d'una manera molt propera i per això s'intensifica l'experiència artística. Si me'l dones, lo portaré sempre damunt i combatré qualsevol cavaller que me'l vulgui furtar. Redescobrir el Tirant, conèixer molt més en profunditat el nostre escriptor per excel·lència, com és Joanot Martorell, i a més fer-ho en un espai com és aquest. Ha sigut una experiència que recomanem a qualsevol persona, a més qualsevol poble, també que obri les portes d'aquestes cares històriques que tenim a tot arreu per donar vida al nostre patrimoni cultural, a les nostres novel·les i al nostre patrimoni valencià. Per a mi és l'oportunitat de viure una experiència fantàstica. Puc acompanyar al públic i el veig durant la representació com va seguint tota l'obra i va vivint-la. A la fi el cavaller posa la mà en la mànega, trau un marquet i diu: «Senyora, la imatge que veureu ací me pot donar mort o vida». És una obra totalment recomanable, on apareixen diferents personatges interpretats de forma magistral per Joan Nave. Ens ha apropat a l'època tant pel que fa al coneixement de l'autor com al coneixement de l'obra i a més este format de teatre de proximitat. Hi ha moments en què l'autor me mirava directament i donava ganes de contestar-li directament. Llavors, la lliçó en l'art de les armes. Crec que ha cuidat molt tots els detalls i el resultat és excel·lent. Joanot el que busca també és aquesta trobada amb el públic i notes que t'acompanyen l'emoció. I això en teatres més grans de vegades és més difícil, però en aquests espais es crea aquesta oportunitat de vincle. I això és interessantíssim i a mi em fa molt feliç.